Nosaltres continuem així en prop de tu i després d'este directe ara ens anem a parlar d'un directe de la vida. El directe del càncer, d'aquesta malaltia que n'hi ha que ficar-li bona cara i anarà per el bitxo, com dirien alguns. Tenim així a Rosa Sanz, que és la presidenta de l'associació ADOPS. Hola. I tenim a Laura Marí, que és la vicepresidenta de l'associació ADOPS, perquè ara van a fer, ens ho contaran elles, però van a fer com un berenar benèfic per a continuar estudiant i lluitar contra aquesta malaltia. Com estem? Estem molt bé. Encantades d'estar així amb tu. Esteu meravelloses, esteu fabuloses. Ahir parlava amb Laura i Laura me dia n'hi ha que donar-nos visualització. Sí, difusió. Necessitem molta difusió per aconseguir el projecte que portem a terme. Pues ara contem-me quin projecte és ixe. És que nosaltres, com a pacients, mentre estàvem en tractament, jo ja més o menys he acabat, Laura continua en primer frente de guerra, és quan tens conscient realment de què és el que n'hi ha i què és el que falta. I en l'hospital de dia, de l'Hospital de la Ribera, que és on nosaltres ens tractem, ens donarem compte que si jo ens eren un tant diferents a lo que necessitaríem, per dir-ho d'alguna manera. L'hospital de dia està en el sòtano, no aplega la cobertura d'internet bé, llavors diguem què podem fer per a millorar el que ja tenim, que és una molt bona atenció a nivell personal i a nivell mèdic. I entonces, mirant, trobarem que en Gandia hi ha un hospital que té una sala d'hospital de dia superxula. I diguem per què no? Perquè allí passen moltes hores i la veritat és que s'ha avorrit. Clar, si no hi ha cobertura, igual és que hi ha gent que fa quimios de 6 hores, entonces se fa llarg. I va ser quan veguem els sillons estos, el silló en si és un silló més o menys normal com els de tots els hospitals. La diferència és que a la paret va agarrat un braç i tens una televisió. Cada pacient tindria la seva televisió, que és servis de televisió, servis de tablet, pots sentir música, hi ha com un xicot de videoclub, hi ha algunes pel·lícules que tu te pots ficar, entonces, clar, nosaltres pensem que la quimio aixina seria molt més divertida. Ja no és que serà més divertida, és que se farà, el temps que se farà serà més ameno. La setmana passada, quan estàvem allí en Laura, un home que començava per primera volta, duria mitja hora i li diu a l'enfermera, però quant de rato me queda? Era primera hora del matí i l'enfermera diu, hasta les 12. Entonces, clar, és passar el matí, l'home estava aixina, clar, necessitava, l'home se va quedar un poc, volem dir, què faig jo ara tant de temps? Entonces, nosaltres volem mitigar aquest moment de... Clar, perquè no tens mòbil ni res, perquè clar, els mòbils tenen radiació. No, és que no hi ha cobertura. Sí, avui, per exemple, ara venim d'allí i hi havia un home que baixava buscant a la filla i diu, és que jo m'he quedat aparcant i clar, com no hi ha cobertura, no li puc cridar. Has vist si ha entrat a consulta? Clar, dona compte que és un sòtano, entonces... La cobertura no aplega tot el que aplega, però nosaltres el que volem és que estiguin bé i que aquest moment el passen d'una manera més amigable. Volem qualitat de vida. Correcte. Volem que el temps que estigues allí, la gent tinga qualitat. Vull dir, el tractament te va donar vida, encara que molta gent pensi que te van a ficar. No, te va ajudar a viure, però mentrestant que estigues el millor possible. Aixina és. Claro. Nosaltres demà, per exemple, tenim el taller de maquillatge. Estem portant des del mes de febrer, des del mes d'octubre estem portant a cap dins de l'hospital uns tallers de maquillatge oncològic. Se preparen per pacients i per familiars, acompanyants, perquè moltes voltes ens oblidem de l'acompanyant, diguem, el malalt està així, però n'hi ha un acompanyant que pateix igual que el malalt. És superimportant. És molt important que tinguem en compte com ho viuen ells. Entonces, en aquests tallers el que fem és això. Intentem donar unes directrius de com se maquilla una cella, perquè en la quimioteràpia el que té és que perxe el vello corporal, igual que perxe el cabell, entonces celles, pestanyes, el que és el globo ocular, se fa un poc més un flaet, la cara també està més redoneta, entonces donem uns tips de bellesa de com dissimular aquest ull que està el párpado encapotat, com fer que parega que tingues pestanyes si no en tens. Cara saludable, nosaltres li diguem cara saludable. No és de festa. No, però sí que és cert que quan heu arribat, sí que em dic, que guapes que esteu, que tal, i esteu dient, bona cara ante tot. Claro, és un aspecte saludable perquè és com si tu, no és que ens passi quan estem malaltes, a qualsevol persona li passa el dia que per lo que siga no se troba bé, porta un vestit que no li agrada o que no la fa sentir còmoda, passa el dia mal. No estàs a gust, amb tu mateixa. Això és com tots, claro. Entonces, en això moto el que intentem és això, traure-les d'aquesta zona de... Estàs buscant, perquè és un canvi físic molt gran, entonces és
com te traguem d'aquesta zona de no trobes a la tu de sempre, és recordar-li que la tu de sempre segueix estant ahí. Està ahí, simplement que té algun canvi. I n'hi ha que potenciar la tu que tu tens, la bonica, la que té força, la que segueix en optimisme. Perquè la vida tenim algo bonico, entonces es traure-ho i ja està. De tots modos, intentem això. No mos plores perquè si no ens plorem totes. Volia... Si tu plores anem tots en cua. Mira. És perquè vos me vols... No te'ls és que tenisses. Senta, que tenisses. No, vull dir que aquestes llàgrimes no són de... ai... De pobretes, a que no? No són de pobretes. Mos va passar a qualsevol i... Ai, és que no puc. I gent que teniu vosaltres, que vos estic veient, que t'estic veient de tu, Laura, ara mateixa, de no passar res, fem este taller de maquillatge, vull dir, lluitar per la vida perquè al final, i ja s'està demostrant, i hem tingut així a la oncòloga de l'Hospital de la Ribera, i ens ha parlat que avui en dia, a més, el doctor Cuevas també ens va dir que el 80%, el doctor Cuevas... El doctor. Cabrados és el doctor. Que el 80% que sí que és cert, que no van enganyar, que cada vegada hi ha més, però cada vegada hi ha més curació, i el 80% avui en dia, que és molt, inclús el 90% es poden atrevir a dir, s'estan curant. Clar. I de fet, tots tenim amistats que han passat per ahir i estan d'allò més bé, però no plore per la llàstima ni res, sinó per veure la força que tenen de que nosaltres, al millor, perquè te s'han trencat les sabates o perquè no t'ha eixit l'amor o el que sigui, bé, te calfes el cap i estàs mal i estàs... I tens que brindar la vida, perquè elles que passen aquesta malaltia, que deixa seqüeles, que eixes, sí, perfectament, se cura, però ella ho ha dit, te canvia el cos en un principi. Te canvia la vida. Te canvia la vida, per molt que no vulguis, la vida canvia. I tenen aquesta actitud tan positiva. Això, les meves llàgrimes són de veure aquestes lluitadores natives. Però jo sempre dic una cosa, que demà pots eixir al carrer i te pots agafar un cotxe. Vull totalment, dir, no n'hi ha que mentalitzar-se de... Jo recordo la primera vegada que vaig estar mala, va haver una persona de la meva família que me va dir i quina esperança de vida t'han donat? I dic, ah, doncs és que no ho ha preguntat. Perquè ara tu imagina't que me dona una d'això i jo demà al carrer i m'aixafa un cotxe. Doncs pues mira, no m'ha matat el càncer, però m'ha matat el cotxe. Entonces, ja que agarrar-ho aixina. Mira, jo conec, bueno, me contaron una història, jo estava en el programa de Ponte a Prueba i contava moltíssimes històries i recordo que va entrar un familiar contant que un familiar sí estava en els militars, en la guerra, l'exèrcit, no m'aixia el nom, en l'exèrcit i tal, passar dificultats, bueno, si estàs en l'exèrcit, pues te trobes en el que te trobes. I un fin de setmana que ve, té un accident i es mata, que no estava en l'exèrcit. I jo sempre dic, quan m'agüera, a lo millor diu, ah, jo ja, tal, li dic, hola, que si no tens que veure, a lo millor jo al carrer, m'aixafa un cotxe i ja està. És que la vida és incerta per a tots. Entonces, això, nosaltres sempre diguem, això no va de càncer, va de vida, perquè nosaltres... I de ser feliç. Per lo mal, es comences a viure des d'una altra perspectiva, valorant l'ara. Què és el que a mi m'ha portat aquesta enfermedad? Doncs a mi m'ha portat a Laura, per exemple, que nosaltres ens coneixíem. Treballàvem juntes. Érem veïnes de carrer, però no ens coneixíem. Però no ens coneixíem. Entonces, ara som una altra cosa. Entonces, anem al taller de maquillatge demà. Només que una persona, quan se mira a l'espill, després d'haver maquillat una cella, perquè la cella és la que ens dona expressió a la cara i quan desapareix, és el que et dona un aspecte malalt. En el moment que la maquillen i diu, ostres, i aquest canvi de que vens un poc caiguda, quan la cella puja tot a tu, això paga molt. Entonces, quan diuen, no, és que a mi el roig també afavoreix. El roig afavoreix a tots. A tot el món. Totes, quan se maquillen el llavi en roig, te dona una actitud, te dona un... Perquè és que tu mateixa ho has dit, quan m'has vist, que guapes, el pintalabio roig. Fa màgia. Nosaltres sempre ho dic, per culpa d'un pintalabio roig... Va començar tot. Hem començat a benetxar moltes consciències, hem fet que molta gent veguera quines carències n'hi ha i, per supost, estem a favor de la investigació. Però, fins que plegui el moment que això tingui una cura, va haver molta gent en el camí que va patir. Molta no plegarà al final, però molta sí. I, doncs, si ens oblidem de com estan, què fem?
Una volta ja estan lliures de malaltia en aquest moment, ja estan bé? No. N'hi ha una recuperació emocional. Clar, perquè la gent creu que, la gent creu que una vegada s'acaba la quimio i t'ha eixit el moño, ja estàs bé. Ja s'acaba tot, i no és aixina. Vull dir. Després sí que és veritat que esteu més controlats que ningú. Sí, però estem parlant de temes laborals, estem parlant d'altres coses. Vull dir, la gent es pensa que tu has acabat el tractament i tu estàs igual que el dia antes de començar el tractament, i no és aixina, perquè té unes seqüeles que tarden molt en anar-se'n i algunes no se'n van. Entonces jo pense que així que tindrien que anar un poc més intacte. Sí, perquè això és un tema que avui en dia no mira ningú, ni empreses, ni sanitat, ni és un tema que jo ni que la sé, societat. Ni la societat. I sí que és de veure que això motiva molt, és a tornar-te a incorporar, tornar-te a despejar la ment, sí. Encara que feu moltes activitats, però necessites sentir-te útil en el sentit de portar tu també. Sí. No, però jo recordo quan torné a treballar, vull dir, és que és un logro, jo torné a treballar i vaig dir, és que recupera la meva vida, és com si realment és que recuperes la teva vida, en aquest moment sí que, però sí que és veritat que no estàs al 100%, no estàs al 100% perquè has portat uns tractaments que entre ells et donen pèrdues de memòria i són moltes coses que no són igual que antes. I aquest tema no el tracta ningú. Sí, però mira, una cosa que ha fet molt bé, potser vosaltres ho veieu bé o mal, però que ha fet molt bé Terelu Campos, ha sigut el donar-ho a conèixer i ella s'incorpora, clar, ella treballa en televisió, però s'incorpora. També és de veres que ell també se veu el canvi físic, que és el que estàveu parlant. Jo què sé, jo és que a mi els famosos, quan deixen en la tele contar i s'embutxaquen diners i després no tornen, bueno. Me pareix tan mal, tan mal, tan mal, que vull dir... Però això jo he dit, que no sé sí. De quina manera ho veuríeu vosaltres. Nosaltres que estem super en contra de les persones que se lucren. Arrel d'una malaltia se lucren a nivell personal, perquè nosaltres vindrem així, jo em faig falta a demanar hasta morir. Però per demanar-te passillons, per quan s'acabi sillons vindrà el que nosaltres vinguem que fa falta en l'hospital, per pelear perquè n'hi hagi uns grups d'apoyo en una psicòloga pel pacient, pel familiar, per la família. Nosaltres per això demanarem on faci falta i vos tocarem per telèfon. Volem anar perquè volem anar a... Ara ja el teniu. Això sí ho farem. Però les persones que se fan... Que venen exclusiva. Que creen a nivell personal, no m'ho sembla bé, perquè és molt fàcil parlar... És que te diuen, és per pagar el tractament del meu fill, entonces... Els altres que no tenen... Entonces el teu fill té més dret a tindre un tractament que jo, que no puc pagar-lo. I que no és que en la tele a cobrar X euros a fer-ho. Jo penso que no és just. A banda de que jo, per exemple, jo estic encantant la sanitat pública. Vull dir, no soc fan. No és ètic. Sí, jo soc fan. Jo considero que no és ètic. Pensa que tots tenim que tenir igualtat. Opinió. Jo soc fan de l'Hospital de la Ribera. Jo soc fan de l'Hospital de la Ribera. A nosaltres sempre ens han tratat bé. Que no posi res mal. Facilitar-te les coses, explicar-te tot, donar-te les alternatives. Entonces, n'hi ha moltes que les coses no són el que nosaltres voldríem que foren. Entonces, moltes voltes la gent ens enfadem perquè no és com tu vols, però igual ells voldrien també estar en la mateixa línia que tu, de voler el mateix i donar-te-ho, però no se pot. I potser no poden perquè ells tampoc ho tenen, o... O el teu cos no ho vol. O el teu cos no ho accepta. Ja tot el món, tots els tractaments no li van bé. I el que a mi me va bé, a d'ella no li va bé. I el tractament que a mi me fa un efecte, a d'ella li fa un altre. Totalment. És el mateix. Entonces, moltes vegades això ens enfadem. A ell li donen no sé què i a mi no m'ho donen. Però és que potser... Generalitzar no està bé, però donar visibilitat sí. Perquè el donar veu a el que molta gent s'amaga, perquè a data d'avui encara hi ha gent que s'avergonyisca. Perquè hi ha tractaments que no te cau el moño. O sigui, hi ha gent que està malalta, que potser tu la coneixes i no saps. I no ho saps perquè no volen dir-ho. Jo recordo que la primera volta, quan Rosa me va contar que estava mala, jo el primer que li vaig dir va ser, a banda que jo no donava consell, que... No t'amagues, és que ni has mort a ningú, ni has robat, t'ha tocat. Això és una loteria, me pot tocar a mi, te pot tocar a tu, li pot tocar a ella. És que això era perquè passara. Amagar-ho és... Això era perquè passara, perquè quan Laura se va reincorporar de la primera volta, jo estava en la tenda en què Laura se reincorporava. I el típic que treballàvem, parles, i llavors te contes aquests moments íntims d'aixes primeres impressions en la teva família, de com enfrontes dir-li-ho a la teva filla. I jo recordo que quan ella m'ho contava a mi, jo li deia a Laura, Laura, és que no m'ho vull ni imaginar aquest moment d'enfrontar-te a una xiqueta. De 5 anys. De 5 anys i dir-li, això és el que anem a tindre. Quan me va tocar a mi a la porta, jo me deia a mi, pensava en ella molt, i jo deia, no t'ho imagines que està així. Entonces, clar, quan tu tens que enfrontar això en la teva família i tens que... Tens que dir-los que tenim que anar avant i que se plorarà, perquè se plora molt, però que se va avant
I quan ells te veuen que tu estàs bé, això és la pescadilla que se mor de la cola. Jo estic bé, tu estàs bé i fa que ella estiga bé, l'altre està bé i entonces és una cadena. Si jo vaig avall, és de darrere mi van avall. Entonces n'hi ha que intentar perquè l'actitud ajuda. Com diu, l'actitud és bella. L'actitud és bella. Hi ha en Instagram una xica que es diu Me Pido la Vida. Maribel. Maribel. Som amics de Maribel. Sí. Pues Maribel me coneix a mi, me va conèixer gràcies al programa sí, de Ponte a Prueba. Perquè ja va entrar i tal, entonces en seguim i tal. Me Pido la Vida és una xica que bueno, ja va passar un càncer, després la donem per cura, es queda embarassada, li dient que no podia quedar-se embarassada, que no podia tindre fills, que havia passat un càncer i no podia tindre fills. I ve Daniel. Però ella com sa mare, que diu l'actitud també, a sa mare li donaven dos dies de vida fa anys i anys sí. I anys, i ahí està. Millor que millor en no sé quants anys, més de 60 anys, sí, tanta per ahí té. I li donaven quan tenia 30 poquets. Pues ella, agafant l'actitud de sa mare, es queda embarassada. Està ben embarassada, després de tindre la xiqueta, li torna a aparèixer este bitxo que diu ella, però ella diu que no té que poder en ella. I ella ha agafat una actitud que diu que de matí, quan va esmorzar, està en la cuina, parla, ho té que afrontar, parla en ell, i li diu, ara tu te quedes així en la cuina, tancat, perquè, tancat, jo me'n vaig. És que Maribel és una campiona. Maribel és que és Maribel. Maribel és una campiona. I està molt bé i, sí. I va superant-ho, va superant-ho, i va millorant, i va passant les proves, i va disminuint, i està estupenda. És i que ella m'ha vingut per la xiqueta que té. És que, sí. Que, diguem, és que s'incerpa tots. És que en nosaltres és el càncer, però és que n'hi ha xiqueta, pues, cada un té una crema en la vida. Cada un té... I al final els xiquets són els que millor, jo crec que els que sí. Millor s'adapten a la situació. Perquè tu si ho dius, igual, per exemple, la meva filla tenia 5 anys, doncs per la meva filla el moño llarg era superimportant, doncs va tindre el xoc ixe de me vaig a rapar el moño, però jo no me'l vaig a rapar, me'l vas a rapar tu. Ai. Sí, i ella va ajudar a rapar-me el moño i recordo que dia, és que me van a dir que eres un xico. I jo li dia no. I després la xiqueta en 5 anys ho va pensar i me va dir, és veritat, mami, no eres un xico. I a partir d'ahir vull dir, genial. És més, hi ha hagut gent que potser això que vas per el carrer se queda mirant-te. I ella dia, per què la mireu? No passa res, té càncer i ja està. Què vull dir jo? Que és que els xiquets al final són els que millor s'adapten. I és que fan les coses més naturals. Bueno, i voleu aconseguir... Molt d'ells. Sí. Voleu aconseguir els sillons estos sí. En televisió per a passar de la millor manera pues, aquesta quimioteràpia mentre sí. Estan donant-vos-la i per això feu en sueca el divendres un berenar en un col·legi? Sí. En el Col·legi Unió Cristiana, l'AMPA ens ha convidat perquè tots els anys organitzen un berenar solidari on totes les mares i pares aporten per berenar de dolç, de salat i entonces allí se van a portar a cap el berenar i uns tallers. Nosaltres com començarem en un pintalàbios, instal·larem un beauty corner on tot el que vinga podrà ficar-se, empoderar-se sí. En un pintalàbios roig i per supost, el que vulgui col·laborar, des de 5 euros se poden fer col·laboradors d'Adobs, tindrem el nostre merchandising, estrenem... Camisetes. Sí, perquè dius camisetes les sou vosaltres. Sí, són nostres. Són noves. Són noves, les tenim avui. Tenim les pulseres i anem a tindre unes altres cosetes, doncs tot això és per recaudar els diners que ens fan falta per sillons, sillones molones. I volem donar les gràcies al col·le, volem donar les gràcies al col·le perquè nosaltres realment som una associació... Molt jove. Molt jove, molt no... Encara que feia molts anys que estava creada, però s'ha reactivat fa 3 mesos. Entonces volem donar-los les gràcies perquè han pensat en nosaltres. O sea, hi ha moltes associacions que porten molt més temps i ho haurem pogut fer en elles i ens han triat a nosaltres. I així estem. Així és. Pues, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Que tenim Facebook, que tenim Instagram. En Facebook és Adobs Sueca, en Instagram és Dones Òpera de Speed de Sueca. Sobre això vull puntualitzar una cosa que Adobs se manté perquè en la seva creació la crearen dones fa 19 anys i en honor a elles, perquè algunes d'elles ja no estan, mantenint les sigles d'Adobs, però per política inclusiva i perquè considerem que tots hem de fer front a això, decidirem que és Adobs Pacients de Càncer. I volem vindre així perquè volem que els pobles del voltant de Sueca que se donen compte que el projecte ix en Sueca i naix en Sueca, però no és de nosaltres, perquè a l'Hospital de la Ribera anem 34 poblacions. Doncs, avui soc jo, és Laura, però demà no sabem qui, i no seran sols de Sueca, seran d'ací d'Alcira, seran d'Alxemesí, de Carlet, Alcúdia, Fortaleny... 34 poblacions que són l'àrea de salut de la Ribera
que van allí. Entonces, i aquests sillons no són per nosaltres, són per tots els pacients. Entonces, des d'ací volem fer una crida que si algun comerç, alguna empresa vol col·laborar, que benvingut serà. Es porten pulseres per a que les venguen i se les deixem, és el que fem en Sueca, n'hi ha en Forç, en un molló de puestos, deixem les pulseres i és quan les tenen venudes, mos criden, anem a replegar més diners i ja està. Pues ahí queda esa iniciativa tan chula que os podeu veure en totes les xarxes socials i podeu participar d'aquesta manera, contactant amb vosaltres. Sí, sí. Moltes gràcies a les dues. A vosaltres. De que sou una lliçó de vida. Moltes gràcies. Gràcies. Continueu així i manteniu-me informat de tot. Sí.